Per accedir a la plataforma heu de visitar la pàgina web de l'Escola d'Administració Pública i fer clic a la pestanya Formació. Dintre d'aquesta pestanya, dirigiu-vos al menú Formació. Un cop sigueu al menú Formació, seleccioneu l'opció Formació per a l'administració local. Accediu a l'aplicatiu Els meus cursos per trobar les diferents opcions d'accés.